Bona tarda, us donem la benvinguda des de la Regidoria de Participació Ciutadana. Estem als pressupostos, a la sessió de pressupostos participatius 2022 i estem a la fase de retorn de resultats, fase final i retorn de resultats de la votació. Soc la Vila, corredor, tècnica de Participació Ciutadana, i en aquesta sessió intervindrà primerament el regidor de Participació, el senyor Jacob Capardón, que es posarà i farà, diguem, públic els resultats d'aquesta fase de votació i ja fase final del procés participatiu. Seguidament intervendrà l'alcaldessa de l'Ajuntament de Cubelles, la senyora Rosa Fonoll. Hola, bona tarda. Gràcies, Mila. Bé, avui dia 18 de novembre hem arribat a la fase final dels pressupostos participatius d'enguany, és a dir, els pressupostos participatius 2022, perquè són els que s'executaran amb els pressupostos 2022. Aquest és un procés que es va iniciar el passat mes de maig i que, malauradament, com ja ens va passar als pressupostos de l'any anterior, doncs hem tingut que anar-lo desenvolupant enmig de les problemàtiques que genera doncs, aquesta pandèmia, que sembla que ja s'està revertint, però que també des d'aquí doncs, us emplaço a que seguim doncs, amb seny i procurant que aquesta pandèmia la podem erradicar entre tots. Bé, els resultats d'aquest procés participatiu d'enguany, amb el qual vam estar amb aquestes votacions de 15 dies que van finalitzar el dia 15 de novembre, són de que, tal com en certa forma doncs, ja s'ha dit, són el nombre de persones que han participat han sigut 661, que això han representat 1.983 vots emesos sobre les 23 propostes que havien han sigut validades i que es posaven a votació de la ciutadania. El resultat d'aquestes votacions, concretament, diguem que les més votades han sigut la número 79, que era la configuració dels racons verds per l'aprenentatge del pati a les escoles Maricel del Charlie River, que han tingut 332 vots, que això tenia un valor estimat de 80.000 euros. La número 10, que és el recòdrom al poliesportiu, que ha tingut 228 vots, amb un pressupost de 85.000 euros. I la tercera, el carrer, el número 72, el carrer El Bici Escolar, amb 186 vots i 54.021 euros de pressupost. A partir d'aquí, doncs, les altres totes han tingut votacions, però podem dir que aquestes han sigut les tres primeres més importants en nombre de vots. A l'hora de repartir, segons les bases actuals, que fa que les quanties del seu pressupost no poden esgotar els 150.000 euros, les partides que han sigut aprovades per part de les votacions són la número 79, configuració de racons verds per l'aprenentatge del pati de l'escola Maricel Charlie Rivel per un import de 80.000 euros, el carril bici escolar, que era la número 72, amb 54.021 amb 66 euros, la número 80, que és el terra atenuant sense instal·lació fixa com a element de protecció passiva de l'activitat castellera, amb 3.850 euros, la número 75, que és arranjament de rehabilitació de l'equipament municipal l'escorxador, amb un pressupost de 10.000 euros, la 37, que són bandes reductores de velocitat a la Rambla Pau Casals, per un import de 1.452 euros, i la número 22, que és la que serveix per tancar la distribució d'aquests 150.000 euros, que són reductors de velocitat al carrer de Josep Mestres, amb un import de 726 euros, que això fa un global de 150.049 euros, que és el pressupost assignat pel pressupost 2022 dels pressupostos participatius. Bé, des d'aquí, des de Participació Ciutadana i des del Govern en el seu conjunt, agrair a tota la ciutadania l'interès i a les entitats que han participat i que han fet possible aquests pressupostos participatius
i que, òbviament, a partir d'allà, d'avui mateix, ja comencem a treballar amb els pressupostos participatius 2023 i que durant el transcurs de l'any vinent es posaran en marxa i esperem una col·laboració per part dels ciutadans i un interès tal com han desenvolupat fins ara. Bona tarda a tothom. Avui fem partícips dels pressupostos participatius per l'any 2022. Volíem agrair-vos a la participació de les més de 600 persones que heu estat dintre d'aquest projecte de l'Ajuntament. I bé, doncs, ha sortit el que el poble ha decidit i esperem que la seva execució sigui el més ràpida possible i, bueno, i us continuem animant per les properes edicions i endavant, gràcies i continuem, que això és un projecte que agrada molt. Gràcies. Gràcies al regidor de Participació Ciutadana, el senyor Jacob Capardón, i gràcies a l'alcaldessa de Cubelles, la senyora Rosa Fonoll, per les seves intervencions. I finalment dir, doncs, que des de la regidoria de Participació Ciutadana hem engegat els preparatius pel procés participatiu dels pressupostos participatius de l'any 23 i avançar-vos, doncs, que, bueno, per aquesta edició incorporem algunes novetats importants. A dir-vos, doncs, això, que treballarem amb la plataforma Decidim, a la plataforma Participa 311, plataforma punt de servei o, diguem, facilitat per la Diputació de Barcelona, i alhora també treballarem amb uns pressupostos participatius enfocats al desenvolupament i definició dels ODS, és a dir, una de les directrius de la Diputació en quant a l'aplicació dels objectius de desenvolupament sostenible marcats per la ONU l'any 2015 és, doncs, la implantació dels ODS als pressupostos participatius. Doncs aquesta edició estarà marcada per el desenvolupament d'aquests 17 objectius de desenvolupament sostenible. Finalment, convidar-vos a que visiteu la pàgina en construcció ara en aquest moment de la nova plataforma de participació de l'Ajuntament de Cubelles, la plataforma Decidim. Gràcies i bona tarda.